Telefònica us ofereix aquest espai. Ens diem Continental Automotive Espanya, estem a Rubí i som una empresa dedicada a fabricar quadres electrònics d'instruments per a automoció. Nosaltres ens en vam donar fa 2 anys que el nivell de preus que ens demanaven els nostres clients i el nivell de costos que teníem internament no eren compatibles. Degut a això ens vam plantejar un procés d'optimització de tota la planta, de reducció de costos laborals, de millora de la qualitat, per poder aconseguir donar el preu que ens estava requerint el client i mantindre la producció aquí. I hem aconseguit una sèrie de projectes nous que fa que en els propers anys la planta tingui continuïtat. Si tu optimitzes els teus processos, pots ser competitiu aquí. Però això sempre s'ha de fer en una premissa molt important, convencent a tot l'equip de la planta, no l'equip directiu, a tots els treballadors. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.